Bon dia, soc Luis del Romero, soc geògraf, treballo actualment al Departament de Geografia de la Universitat de València i també des del punt de vista de la recerca en qüestions relacionades amb el despoblament del món rural. I des de fa uns anys tenim un projecte com a grup de recerca anomenat Recartografies, justament sobre les qüestions relacionades amb el món rural, especialment planificació i, més concretament, habitatge, els problemes de l'habitatge, i en el dia d'avui participaré en una breu intervenció sobre la problemàtica de l'habitatge rural al País Valencià, convidat per la Càtedra d'Habitatge de la Universitat de València. En primer lloc, voldria agrair també l'oportunitat de que es puga parlar de medi rural, es puga parlar de problemàtiques lligades al medi rural que també comparteixen la ciutat, i la intervenció que faré l'estructuraré en bàsicament tres parts. Una primera en la qual ressenyaré amb unes breus dades quina és la dimensió de la problemàtica de l'habitatge al medi rural del País Valencià. En segon lloc, quina ha estat i està sent l'acció de govern última en aquesta matèria. I per últim, i com donava títol a la intervenció, sobretot em centraré en alternatives habitacionals més enllà de les fórmules tradicionals en matèria d'habitatge. Bé, començant per l'habitatge, tots sabem que fa ara poc més de 10 anys es va fer molt popular aquell lema del 15 de maig de ni cases sense gent ni gent sense cases. És una demanda ciutadana que evidentment es va palesar en les grans ciutats, també del País Valencià, la qual cosa no vol dir que també al medi rural no hi hagi problemes en aquesta matèria. Amb un parell de dades ens podem situar molt breument. El País Valencià té en aquests moments 542 municipis i si considerem de manera molt simple el que podria ser la població rural, estaríem parlant d'habitants de municipis de menys de 5.000 habitants, comporta el 9% de la població total, la qual cosa suposa vora mig milió d'habitants que viuen actualment a l'any 2022 al medi rural. Doncs bé, malgrat que és un 9%, que no és una xifra baixa, evidentment la immensa majoria de la població és urbana, si mirem els municipis, 385 municipis són rurals, és a dir, el 71% de tots els municipis valencians tenen menys de 5.000 habitants i, per tant, des del punt de vista del territori, ens trobem amb una realitat també molt important en quant a matèria d'habitatge. I és així perquè una primera qüestió que és interessant ressenyar i analitzar és que les estadístiques que tenim sobre habitatge moltes voltes són poc desenvolupades. Bàsicament, l'indicador bàsic estadístic que hem tingut a partir dels censos sobre població i habitatge ressenyava la quantitat d'habitatges buits secundaris principals. En el cens de 2021 aquesta estadística se suposa que es va fer en base a una sèrie de mostrejos i més desenvolupada, per tant, no tenim massa dades actualitzades, però sí que sabem, per exemple, que fa ara 10 anys Castelló era la província, la tercera província de tot l'Estat, amb més percentatge d'habitatge buit, un 28%, degut a dos extrems, a dues casuístiques distintes. Per una banda, tota la quantitat d'habitatge que no es va col·locar en el litoral i que ha estat buit durant molts anys després de la gran crisi financera, i, evidentment, també tota la realitat, com em referiré, de l'interior de Castelló, de les comarques rurals, on tenim molt d'habitatge també buit, fruit de dècades d'èxode rural. Hi ha casos més enllà de Castelló extrems que jo he estat consultat, i és que més enllà de la mitjana, entorn a un 30% d'habitatges buits arreu del País Valencià, hi ha, especialment a les àrees rurals, alguns municipis que tenen, segurament, com un dels grans problemes de govern, la disponibilitat de tot un estoc de vivenda extraordinàriament nombrós i que no té ara mateix cap ús. Hi ha casos extrems com a la comarca prou despoblada i rural del Racó d'Ademús, on Vallanca, que és un dels municipis que els darrers anys més població ha perdut,
quasi un 80% dels habitatges no són principals. Per tant, només un 20% hi ha població vivint tot l'any i segurament dins d'aquests 80 hi ha una bona quantitat d'habitatges que són o que estan buits des de fa prou de temps. Clar, així tenim com dos extrems, no? Per una banda, com sempre, no? Parlem de l'oferta, de l'estoc, de la disponibilitat d'habitatge i per altra banda de la demanda. Des del punt de vista del mercat d'habitatge, moltes voltes es pot pensar, i això és un debat que no només, òbviament, afecta el medi rural, que transcendeix tots els territoris, i és si la solució al problema de l'habitatge és un major estoc de vivenda, que segons les fórmules liberals farien baixar els preus i, per tant, agilitzar el mercat i, per tant, un poc dinamitzar aquest sector, no? El que sí que està clar en aquest debat, que és molt complex, és que a hores d'ara no només les ciutats, sinó el País Valencià rural té un espectacular problema en el mercat d'habitatge. Entre altres coses perquè, sobretot, tenim un parc d'habitatges en general vell, poc adequat a les necessitats de les famílies del segle XXI, moltes unitats sense cap tipus de reforma des de fa dècades i, sobretot, una mancança enorme d'oferta en lloguer. Vaig fer per aquesta intervenció un xicotet exercici consistent en buscar, per a febrer de 2022, les ofertes d'habitatge de lloguer, no estem parlant ni molt menys de lloguer social, sinó simplement del mercat privat, podríem dir, de lloguer, a les 5 comarques d'interior de la província de Castelló, un conjunt de 80 municipis composat dins de les comarques de l'Alt Palància, l'Alt Millars, l'Alt Calatent, l'Alt Maestrat i els Ports. Estem parlant, per tant, d'una bona superfície de la província de Castelló, 5 comarques i 80 municipis. En febrer de l'any 2022, en diversos portals, la quantitat d'habitatges en lloguer era de 20. És a dir, estem parlant d'una quantitat ínfima. I, a més, d'aquests 20 habitatges que podríem dir que des del mercat s'oferien, gairebé la meitat o més eren apartaments o residències de caire turístic en algunes àrees a prop d'espais d'interès natural com poguera ser, per exemple, Montanejos, Serra Espadà o Morella. Per tant, així tenim, des del punt de vista del mercat privat de l'habitatge, que no s'està proveint d'un servei per diferents raons o d'un bé bàsic. Des de fa molts anys estic estudiant el fenomen de la despoblació, però més pensant en solucions o noves polítiques que no en diagnòstics, ja tenim diagnòstics de sobre, i evidentment sempre que hem fet treballs i entrevistes i reunions, l'habitatge se situa com el problema número 1, en molts casos, de cara a la dinamització dels espais rurals. Al contrari del que se sol pensar, que no hi ha serveis, que no hi ha un mercat laboral àgil, que no hi ha una cobertura adequada d'internet. Aquests factors són importants, evidentment, i pesen a l'hora de decidir instal·lar-se o no en un medi rural, però, evidentment, el que més s'assenyala en la primera necessitat de qualsevol poblador o ciutadà és la disponibilitat d'un habitatge digne en condicions o assequible. Per tant, amb aquesta dada que acabo de transmetre, es fa evident que hi ha un problema molt gran de disponibilitat d'habitatge. Podríem parlar també de tota la part d'habitatge de compra, però hem de pensar que amb un salari mínim de 1.000 euros per primera volta en la història i uns preus mitjans d'habitatge que són prou elevats, doncs així tenim un problema, un segon problema. L'habitatge de compra, en el conjunt dels municipis rurals valencians, hi ha algunes diferències, però se situa entorn als 1.500 euros per metre quadrat. Tenim en compte, a més, que generalment els habitatges del medi rural solen tindre major superfície. Són cases antigues, són masies, són cases amb pati, cases amb jardí. Aquest valor entre 1.500 a voltes pot davallar cap als 1.100, 1.200,
no tenen grans diferències en quant a preu respecte fins i tot a la capital del País Valencià, com és València, no? Aleshores, així tenim un segon problema. Ja no és només la disponibilitat d'habitatge en règim de lloguer, sinó que també tenim un problema monumental amb el preu mitjà de l'habitatge, per diferents raons, de caire econòmic, sociològic, cultural, que fan que o bé molts propietaris que no utilitzen el seu habitatge podríem dir que consideren el bé que tenen amb un preu que no és real, ni amb la demanda ni amb les necessitats de la ciutadania, o bé que tampoc hi ha ni incentius ni polítiques un poc per a agilitzar o intervindre en els preus, que és un dels grans temes absolutament tabú quan parlem de política d'habitatge, que és la intervenció, la limitació o, en general, la regulació. Per tant, tenim dins del medi rural un parc ample, obsolet, car i amb molt poca oferta de lloguer. Pensem, per exemple, tornant al tema del lloguer, que hi ha molts professionals que, i especialment ara, en esta situació post-Covid, que es poden plantejar, per exemple, pensem en professors, professores de secundària, metges, funcionaris de diferent tipus, que es poden plantejar treballar en el municipi però que no troben tampoc una alternativa habitacional dins d'aquests territoris. Des del punt de vista, i passant ja a la segona part d'acció de govern, una de les qüestions que jo sempre senyale en aquest tipus d'intervencions és que dins de l'estat espanyol podríem dir que històricament les polítiques públiques d'habitatge han estat ausents del medi rural. Són poques les comunitats autònomes que han desenvolupat plans de lloguer social o fins i tot simplement polítiques de construcció d'habitatge en algun règim de protecció en municipis de menys de 5.000 habitants. Evidentment, el problema de l'habitatge històricament ha sigut acuciant a les grans ciutats, la qual cosa no vol dir que als municipis més petits no hi hagi també problemes, com he comentat abans, de disponibilitat habitacional. Poques comunitats autònomes, podríem mencionar Extremadura, Catalunya, en algun cas concret Andalusia, Navarra és especialment un exemple interessant, han desenvolupat, si no programes propis, algun tipus de política de provisió d'habitatge en règim de lloguer social o simplement de protecció oficial al medi rural. Al País Valencià, històricament, ha estat exempt. És molt complicat al medi rural trobar fins i tot algun tipus d'oferta promoguda des de les administracions públiques. Podríem dir fins i tot que la política pública en matèria de vivenda no ha existit en més de 40 anys de democràcia al medi rural i a l'interior. En l'actualitat hi ha tota una efervescència en matèria de polítiques d'habitatge. Recordem que especialment a les grans ciutats s'està vivint i s'ha viscut molt intensament tota la bombolla especulativa del lloguer, també amb tota la pressió de la turistificació dels centres urbans. Hi ha una gran demanda ciutadana per accedir a nous habitatges i sobretot per accedir a ajudes per a la reforma, acondicionament o modernització del seu habitatge. Hi ha a hores d'ara un pla, que podríem dir que és la gran política d'habitatge de la Generalitat Valenciana, el Pla 2400 d'habitatge protegit, en el qual l'entitat valenciana d'habitatge vol actuar a 18 municipis per a dinamitzar, construir, promoure, fins i tot amb fons propis, noves unitats habitacionals. Per desgràcia, i com sol ocórrer sempre, aquests 18 municipis són grans àrees urbanes, està clar que és un primer pas, però de nou, en aquest esforç legislatiu i sobretot econòmic i administratiu, el medi rural es queda fora. I tornem altra volta a la qüestió d'alternatives, més enllà de la construcció, més enllà d'aquest debat de si cal construir més o menys, però també és veritat que són pocs, a hores d'ara, els programes d'ajudes a la rehabilitació, ja sigui al medi rural o al medi urbà, que tenim. Hi ha un altre problema afegit que és especialment acuciant al medi rural i és el problema també de la turistificació d'algunes destinacions o d'alguns territoris rurals. És el que anomenem el conflicte del poble bressol.
una sèrie de pobles, també això passa a Catalunya o a Aragó, en els quals s'ha creat una imatge turística, pobles amb un paisatge urbà molt atractiu, pueblos bonitos d'Espanya, amb una arquitectura molt interessant, però que justament el fet d'haver de mantenir aquesta imatge postal turística, amb la muralla, amb les cases antigues, els sostres d'una determinada manera, jugant amb uns cromatismes determinats, que està molt bé des del punt de vista del recurs turístic, dificulta, quan no impossibilita, moltes voltes la transformació, actualització o reforma d'habitatges. Hem de pensar, per exemple, que alguns, també passa en centres històrics, alguns centres històrics i pobles declarats com a béns d'interès cultural, els propietaris moltes voltes es solen queixar que la declaració com a patrimoni comporta moltes obligacions però pocs drets. I si jo soc ara mateix propietari d'una masia o d'una casa en un carrer d'interès turístic, difícilment puc o és poc econòmic el fet d'enfrontar-me a una reforma. Per tant, i resumint aquesta segona part, tenim una sèrie de colls de botella en matèria d'habitatge al medi rural, en quant a finançament, manca de programes de finançament, preus de mercat pràcticament molt similars als de la ciutat, quan tots sabem que el viure a un municipi de menys de 5.000 habitants comporta més despeses en certes matèries, per exemple, en mobilitat o fins i tot en l'adquisició de determinats béns bàsics. I a més tenim també algun tipus de coll de botella, no desenvoluparé això per no fer-ho massa llarg, però hem de tindre en compte quina és la competència de cada instància. Alguns ajuntaments també en comenten que ells es troben amb un problema molt important i és el fet de disposar de molts habitatges en risc de ruïna, amb un perill imminent d'enfonsament, però l'Ajuntament, segons manifesten molts alcaldes, tenen una total incapacitat d'actuar en aquests casos, ha de ser la Generalitat, o fins i tot, si estem parlant d'expropiacions, ja estem parlant d'administracions superiors i processos llargs. Per tant, tenim pobles amb poca gent, que necessita gent jove, o gent no jove, però al cap i a la fi augmentar de població, amb un parc extraordinari d'habitatges, envellit, a voltes amb risc d'enfonsament, però sense incentius ni mesures de tipus econòmic, ni tan sols amb un marc més àgil des del punt de vista de les competències urbanístiques a l'hora d'intervindre. Hi ha oportunitats, hi ha qüestions interessants també per explorar a l'hora d'intentar, si no actuar en aquest problema del parc privat d'habitatge, si en un parc absolutament desconegut que tenim no només al País Valencià, sinó arran tot l'estat espanyol. Hem de tindre en compte que les administracions públiques a voltes no se sap ben bé ni de qui són, però compta amb un gran parc d'habitatge i d'edificis en total desús. Pensem en escoles tancades, en residències per a professors, per a mestres que també estan tancades, casernes de la Guàrdia Civil, tot tipus d'edificis administratius que ja no s'utilitzen, que es podrien reconvertir, reciclar en edificis d'habitatges, i moltes voltes també ha passat en més d'un poble del País Valencià preguntar a un ajuntament i no tindre clar ni tan sols a voltes escriptura d'alguns d'aquests edificis que van ser construïts fa 40, 50 o 100 anys per a una administració pública i que a hores d'ara no se sap si és del Ministeri de l'Interior, si és de la Generalitat, si és d'alguna administració sobre educació, etc. Bé, passaré ja per últim a la darrera part d'aquesta exposició per parlar un poc de què fer, de quines mesures, quines propostes en matèria habitacional es podrien posar en marxa. En primer lloc, i crec que hem de ser en aquest moment també un poc optimistes, crec que és important quan parlem de medi rural no només parlar de problemes, sinó també parlar d'oportunitats, d'elements positius. Moltes voltes caiguem aquells que treballem o vivim al medi rural en una sort de nostàlgia i fins i tot derrotisme, doncs crec que el context és propici a encetar polítiques públiques d'habitatge al medi rural perquè hi ha una demanda ciutadana arran de la crisi del coronavirus. Hi ha
una demanda ciutadana per habitatge més ample, més en contacte amb la natura, amb més possibilitats d'estar fora, no? I això és difícil de cobrir aquesta demanda a les grans ciutats, però sí als pobles. És veritat que aquest procés que ha sigut batejat com de la urbe a la urba, és a dir, sobretot està beneficiant a les primeres corones metropolitanes, a aquestes grans promocions d'adossats o d'urbanitzacions que es van quedar a mig fer o a mig plenar arran la crisi financera internacional, però encara que sigui un 10% d'aquesta demanda, si són uns pocs centenars de persones les que de veritat es plantegen i s'han plantejat, de fet està passant, traslladar-se al medi rural, siga benvinguda aquesta iniciativa i siga benvinguda aquesta demanda i siga incentivada aquesta demanda. Per tant, més enllà de reclamar, com sempre s'ha fet, més diners, més inversió i una regulació un poc més actual i podríem dir més agosarada respecte a el control del mercat de l'habitatge, sí que voldria parlar breument per a un poc oferir algun tipus de mesura alternativa quines alternatives habitacionals s'estan ara mateix plantejant en el medi rural des del punt de vista social i des del punt de vista també de l'experimentació acadèmica. Evidentment, la primera gran política que depassa les polítiques públiques purament és molt coneguda per tots, que és la promoció de l'habitatge cooperatiu. La creació de cooperatives d'habitatge no és una innovació ni molt menys al País Valencià, fa molts anys que hi ha aquest règim i que per diferents raons no ha acabat d'assentar-se entre la ciutadania, cosa que sí que ha passat en altres països. Evidentment, també són molts els entrebancs de tipus administratiu a l'hora de crear una cooperativa i sobretot de mantenir aquesta cooperativa i de dur a terme una promoció tenint en compte com tenim les lleis urbanístiques sobre aquest tema, especialment amb la figura de l'agent urbanitzador. En tot cas, aquesta alternativa està, aquesta alternativa ha funcionat i és veritat que la Generalitat en les seues polítiques en matèria d'habitatge és una de les alternatives més, diguem-ne, citades. Però jo voldria parlar així de l'altra gran alternativa, que és la masoveria o la custòdia. La custòdia, podríem dir, habitacional i la masoveria. Per poder parlar d'aquest tema, en primer lloc hem de definir un poc o recordar, per a aquells que no ho sàpiguen, què s'entén per custòdia del territori. Es tracta d'un conjunt d'estratègies, d'instruments, que pretenen implicar a propietaris, per un costat, i a usuaris o usufructuaris del territori en la conservació i bon ús dels valors i els recursos naturals, culturals i paisatgístics. Per tant, tenim dos actors, un propietari que té un bé que no està emprant i, per altra banda, una persona o col·lectiu que té una demanda, que té una necessitat i que, per arribar a un acord, hi ha també tota una sèrie de possibilitats que és el que s'anomena, o es podria resumir i sintetitzar, en l'acord de custòdia. En un acord de custòdia, estic parlant en general, per una banda hi ha un propietari que cedeix el seu bé, moble, immoble, terreny, bosc, etc., a un conjunt de persones a canvi del seu manteniment. El dret exclusiu d'accés i ús d'aquest espai mentre dura aquest contracte és del conjunt d'usufructuaris o del col·lectiu que va ocupar, que va a dinamitzar aquest espai. No hi ha relacions econòmiques de pel mig perquè les dues parts s'estan beneficiant. El propietari, per una banda, té a persones que estan ocupant-se, per pensar també, per exemple, en un camp, de conrear i treballar aquest camp, i per altra banda, l'usufructuari es beneficia d'un accés fàcil a un bé de primera necessitat. Jo crec que des del punt de vista de la custòdia ataquem diversos problemes. Per una banda, el principal per a mi és el valor sentimental de l'habitatge o de la propietat. Hem de tindre en compte que hi ha molts propietaris, que siga que tinguen terres, que tinguen una casa, que tinguen un hort, no volen vendre'l. Per diferents motius no volen desfer-se'n d'aquest bé que al mateix temps no utilitza. Per tant, a través de la custòdia, el propietari en tot moment manté la propietat, no és cap transacció, i es beneficia de que hi hagi algunes persones mantenint aquest tipus d'espai.
Des del punt de vista de la demanda, des del punt de vista del col·lectiu o persones que volen accedir a aquest bé, suposa, per una banda, poder instal·lar-se en aquest territori sense grans inversions ni grans despeses i amb la possibilitat, a més, de renovar o no. Si tota aquesta definició general la traslladem al camp de l'habitatge, evidentment, i en això tinc un poc d'experiència també personal, podríem parlar d'un subtipus molt específic, que és el que anomenem masoveria. La masoveria no l'entenem des del punt de vista de l'habitatge del segle XXI com s'entenia el món masover del segle XX. Estem parlant d'un conjunt de persones que en aquest cas entra i utilitza en règim de lloguer un determinat habitatge, però sense pagar un lloguer. Quines són les qüestions que crec que s'han de tindre molt en compte? En primer lloc, donat que tenim al medi rural un ventall molt ample d'habitatges, els projectes de masoveries haurien d'encetar en aquells llocs on l'habitatge tingui unes condicions estructurals mínimes i on les reformes que s'hagin de fer han de ser bàsicament complementàries. No podem tampoc pretendre que un propietari cedisca un espai en una situació prou crítica i que l'usufructuari faci una obra, entre cometes, gratis i que quan termine l'acord de custòdia diga, mira, molt bé, fantàstic, m'has deixat la casa molt bonica, ja te'n pots anar que ara la vaig a vendre. No. Per una banda, han de ser habitatges que puguen ser mínimament habitables. En segon lloc, crec que és molt important, això tindre en compte, que vivim en una economia de mercat, aquest tipus de contractes serviran especialment en territoris on el mercat de l'habitatge no estigui en una situació especialment calenta. En un municipi hiperturístic amb una enorme demanda d'habitatge turístic no és segurament el millor lloc per a encetar un projecte de masoveria. Però com que gran part del medi rural valencià no està en aquesta situació, sí que hi ha grans oportunitats per tirar endavant aquest tipus de projectes. Normalment, la masoveria se sol realitzar en base a un col·lectiu més o menys amb unes necessitats paregudes, però no té per què. Una persona particular, una família, una parella, també pot iniciar un acord de custòdia, que està també reconegut en diferents lleis, i que pot entrar en aquest tipus d'acord amb un termini que siga pactat per les dues parts. Jo recomanaria un mínim de 2 anys, no més de 5 en aquest règim. Tots sabem que la vida pega moltes voltes, no sabem ben bé el que pot deparar el futur, no sabem ben bé un nouvingut com de bé o de mal s'adaptarà al nou poble, però al mateix temps, com he dit abans, és una oportunitat per a que qualsevol persona que vulgui participar en aquest mecanisme pugui arribar a un poble sense tampoc fer una gran inversió econòmica d'inici. Tots sabem que en aquesta vida, com he dit, també tan fluida i tan precària que en general tenim a nivell social, no tothom pot anar de repent a viure a un poble, comprar-se una casa, fer una reforma de 50.000 euros i, gastar-se tots els diners que pugui tindre en aquest nou territori, perquè tant des del punt de vista familiar, laboral, emotiu, psicològic, social, podria anar bé o no tan bé. Però des del punt de vista de la masoveria, crec que podem atacar molt bé aquesta gran mancança que tenim l'habitatge. Bé, ja anant cap al final i concloent un poc aquesta exposició, crec que la realitat que tenim al País Valencià és d'una necessitat urgent de polítiques públiques. Evidentment, la primera demanda seria que les polítiques públiques en matèria de lloguer social i també de promoció arribar al medi rural, que també hi ha ciutadans, també hi ha votants, també hi ha electors. En segon lloc, s'ha de recuperar velles fórmules com el cooperativisme i també això és una matèria fonamental que es pot incentivar des de les administracions públiques amb competència en la matèria com és la Generalitat. Crec que també es podria encetar d'una volta per totes el vell debat dels incentius fiscals, per exemple, a l'hora de reformar, a l'hora de viure, a l'hora de llogar en el medi rural, en tant en quant hi ha unes necessitats especials que no hi ha a la ciutat, però això no lleva que també des del punt de vista social
el tema de l'habitatge interpel·la directament tant a la part de l'oferta com de la demanda privada. Per una banda, jo crec que caldrien campanyes un poc de conscienciació, d'informació i sobretot de seguretat jurídica. Ara mateix hi ha unes jornades la setmana que ve al Col·legi Notarial a Madrid sobre aquesta qüestió, la seguretat jurídica en matèria de custòdia del territori. Crec que és un tema molt rellevant i també molt necessari. Per una banda, per tant, hem de començar a dinamitzar aquest recurs contemplat per diverses lleis, que és la masoveria o la custòdia del territori, donar seguretat jurídica, és a dir, els acords que es signen es compliran, i a més, com en tot acord, hi ha una confiança mútua, i per altra banda hem d'animar a tot tipus de persones que vulguin traslladar-se a un poble que contemplen també la possibilitat de la masoveria. En tot cas, la meva experiència és que des del punt de vista de la demanda hi ha una enorme quantitat de persones, i no només persones en risc, que això és un tema que no he tocat però crec que és interessant, no només les persones en risc han de poder optar a aquesta alternativa, hauria de ser una alternativa per tothom. Jo crec que des del punt de vista de la demanda la tenim, i especialment en gent jove, que ja no se sent tan identificada amb la necessitat de comprar. Tenim, sobretot, o hem de treballar des del punt de vista de l'oferta de tots aquells propietaris, xicotets, més grans, molts d'ells ja en una edat avançada, per a que posen el seu habitatge, les seues terres a disposició de persones que les vulguin treballar, donant-los la garantia que això no suposa ni cap contraprestació econòmica, però tampoc cap merma en els seus drets de propietat, perquè tots sabem que en aquest país la propietat és sacrosanta, que això seria un altre tema. Bé, així jo ja terminaria. Espero que l'exposició hagi resultat d'interès, que hagi donat un poc que pensar i sobretot que anime, per una banda, a aprofundir en els problemes del medi rural i en particular de l'habitatge al medi rural valencià i en segon lloc a informar-se, a aprendre, a experimentar, a pensar, a reflexionar sobre alternatives habitacionals com les que avui molt resumidament he exposat. Moltes gràcies.